El senyor d'handbol masculí ha obtingut una derrota a casa contra el tercer de la classificació, l'handbol Gavà amb un ajustat resultat de 25 a 26. Amb aquesta derrota s'ha trencat la ratxa de quatre jornades sense perdre i l'equip Cardedeueng es manté amb 13 punts. El partit de l'anada ja va ser molt igualat, però ja preveiem que seria així tot el partit amb diferències curtes i res, sobretot aprofitar els llançaments que tinguéssim perquè sabíem que la seva defensa era molt dura i sobretot aprofitar aquests llançaments que tinguéssim. Hem tingut fases, han estat millor que ells, després al revés, o sigui, ha estat molt amunt i avall i al final, pues, hem... hi ha hagut una joia al final que sí que és veritat, potser ha sigut una mica beneficiada per nosaltres, però durant el partit hi ha hagut tant i errors dels col·legiats com dels dos equips i al final el que menys errors ha comès és el que s'ho portat. La primera part del partit ha estat molt igualada entre els dos equips, arribant al descans amb un resultat de 13-14. Tot i que l'equip cardavenc, al final del partit, ha intentat igualar el marcador per buscar l'empat, una polèmica jugada ha sentenciat el resultat a favor del Hambol Gavà. El pròxim partit del senyor d'embol masculí és aquest dissabte a un quart de vuit a domicili contra el primer de la classificació, a l'embol Garbida Palafrugell.